Bon dia. Jo agraeixo des del Consorci Sanitari de la Noia poder estar aquí amb vosaltres i poder doncs, compartir aquesta jornada de benestar i qualitat professional, que és un tema que des de prevenció, com molt bé ha dit el company Genís, és un tema que en prevenció és principal. La meva exposició serà molt curteta perquè ens agradarà doncs, entrar a debatre, no? a compartir doncs, les nostres preocupacions. Llavors, jo únicament havíem fet de forma consensuada uns punts forts, uns punts dèbils. Com podeu veure, els punts forts són molt més forts, però que això ens ajudarà una miqueta a discutir i a compartir experiències. No? Per la nostra experiència, els punts forts són és que realment el programa PAIM, el retorn, la Fundació Galatea en general, és altament resolutiva. L'experiència ens diu que tots els casos que nosaltres derivem tenim una resposta activa amb solucions. I realment els casos que des del Consorci Sanitari de la Noia hem enviat s'han reincorporat a treballar. Per nosaltres això és un èxit. Val? Un altre punt fort és la facilitat per fer seguiments dels casos derivats. Hi ha un contacte molt proper amb els psiquiatres, amb els psicòlegs, amb els professionals del país, i això des del servei de prevenció s'agraeix molt, no? Perquè hi ha un contacte molt proper i el propi treballador també ho agraeix, se sent molt, molt acollit. Hi ha una bona coordinació entre tots els interlocutors. Això ja ha sortit abans en una altra taula. I després hi ha un altre tema que això els professionals preocupen molt, és l'anonimat dels treballadors derivats. Hi ha una confidencialitat absoluta, que això genera una comoditat, una seguretat, una tranquil·litat al treballador, que nosaltres ho percebem i fa que la inclusió sigui bona. Com a punts dèbils, que creiem que és molt important, i això sí que seria bo doncs, poder després entrar a debatre i parlar-ho, és que per nosaltres el personal sanitari són tots els treballadors que estan a l'hospital. I, clar, els treballadors assistencials com els TECAIs, els portalliteres, que de fet el company Genís ens ha dit que és un col·lectiu on realment té un risc molt elevat, no podem derivar-los amb aquest recurs tan efectiu que és el PAIM. I també els no assistencials, no oblidem els administratius i altres treballadors que també pateixen problemes de salut. Sí que és veritat que un altre punt dèbil pot ser el seguiment per resolució. Sí que durant el procés està obert hi ha un contacte molt, molt proper, però després, com en qualsevol cas, queda una mica diluït, no? El que és el seguiment per resolució i cosa alta. I després també, aquest, doncs, el diem amb petit, que hi ha un desplaçament fora de la comarca, que bueno, aquest podríem dir que tampoc no sigui el més important. A veure. Dos temes que el company Frederic ens ho ampliarà és com gestionem les reubicacions. Des del servei de prevenció ens trobem amb dificultats importants amb un canvi de lloc de treball. Això sí que m'agradaria poder posar-ho damunt de la taula, perquè és una problemàtica importantíssima. Aquestes persones retornen al treball i a vegades s'han de fer canvis, reubicacions, i realment trobem dificultats grandioses per reubicar aquesta persona. Val? Això doncs, penso que és una gran cosa que ens agradaria posar-ho davant de la taula i poder-ho debatir una miqueta. I després també donem molta importància a el que és la formació de risc psicosocial, que ara el company Frederic ens ho ampliarà, i també tot el que fa totes les accions al tema de la promoció de la salut mental a nivell laboral. Creiem que aquest és el futur per un tema de prevenció, i a nivell de prevenció primària, abans que vinguin els problemes. Doncs jo al principi doncs, entro a això i ara el doctor Frederic Bretau ens explicarà una miqueta la línia de formació. Gràcies.